Bon dia, família! Avui us parlarem de l'energia geotèrmica. És una font d'energia renovable que aprofita la calor de l'interior de la Terra. Es tracta d'una energia neta, segura, sostenible, que es pot utilitzar per generar electricitat, calefacció i aigua calenta sanitària. L'energia geotèrmica es produeix per l'activitat geològica de la Terra. El nucli de la Terra està molt calent, a uns 5.000 graus. Aquesta calor escalfa les roques i els fluids del subsol, que poden arribar a temperatures fins a 300 graus. Per aprofitar aquest calor, es perforen pous al subsol fins a arribar als dipòsits geotèrmics. El vapor o l'aigua calenta que es troba en aquests dipòsits s'utilitza per accionar turbines que generen electricitat. I si us ha semblat interessant aquest article, no dubteu a visitar la nostra web. Moltes gràcies i fins ara!